La ratafia, el programa que el teu fetge atrofia. Però què està passant? Ja tenim aquí la Tercera Guerra Mundial! Que vienen los rusos! No, home, no, va, sisplau, avi, tranquil·litat, sobretot, Tots a les trinxeres! No, home, no, va. Bueno, pel que sembla, només hi ha hagut una apagada general. Què dius ara? Sí, aviam, deixa'm donar la benvinguda als nostres oients. Això és la ratafia i, com podeu veure, ens trobem enmig d'aquesta apagada. Que vuelva la peseta! S'està apropant la fi del món. Primer, la crisi del 2008, després el coronavirus, i ara ens deixen sense llum a tot el país, mare de Déu. No, home, no, tranquil, avi, que segurament en unes hores tornarà la llum. És que jo ja vaig avisar, Sí. que això és pitjor que una guerra. Mira, jo ja tinc a punt el meu kit de supervivència. Què em dius ara? Que després la gent es baralla per l'últim rotllo de paper de vàter del Mercadona, Que no sé, que me pillen el culo con lleno de Nutella. Va, però què diu ara? Sí que és cert que la Unió Europea, no, ha recomanat aquest kit, no, de supervivència de 72 hores. Sí. Què hi té vostè en aquest kit? Bueno, no, 4 coses imprescindibles. Sí, com? En primer lloc tinc una AK-47 amb una trentena de carregadors, que mai se sap. Hòstia, aviam, veig que vas fort, tu, ni que fossis la Carbonell de Plats Bruts. Bueno, sí. No, després un suplement així molt bàsic són uns fardos d'una pols de color blanc. Va, sisplau, avui un altre cop no. No, estem que és al un mateix suplement sempre. del meu nutricionista, Sí, el Brian. El Brian, sí. Jo el me'l nom prenc cada migdia, Allà quan m'entra la bajona després de fotre'm els fasolets, Jo em poso com una moto, És pitjor que el cafè. Va, molt bé, avi, no cal que justifiqui. I té alguna Que cosa viene Putin! Com? Me cago en Déu. No. Bueno. I té alguna cosa de menjar al kit? No sé, barbaretxos, algú per fer No, un vermut? jo tinc unes quantes llaunes de fabada, que així no s'apropa ningú, És pitjor que una bomba Com? Sembla que hi ha hagut Has rebut un WhatsApp? És que, espiam, un WhatsApp del meu net. Aviam, deixi'm Què ha ajudar-li. passat aquí? Un WhatsApp que diu, ai, el meu net, el Josep... Està al revés, el mòbil, per Bueno, cert. però és que si no se'm veu la cara, xato. Vale. Diu, hosti, no m'ho puc creure, el meu net m'ha passat un missatge que diu qui és el causant de l'apagada. No. Qui ha sigut? Mira, el maleït diu, se alerta, se buscan los culpables del apagón, responden al nombre de Tung Tung Saur i tralalero tralalà. No, home, no. Mira'ls! Mira quina cara més rara tenen. Hòstia, són raros aquests nanos. No, aviam, deixa-ho estar, perquè això no té res a veure amb l'apagada. No li explico perquè tampoc no ho entendria. Però vinga, comencem el programa. Sálvese quien pueda! La ratafia, Hòstia, cojonante, no? Quina merda de programa esteu fent aquí a la ràdio? M'has deixat de pasta de moniato, que cada cop els fan més tontos. el programa que el teu fetge atrofia. Esto es un escándalo astronómico. Ai, bon dia, Martí, què tal, com Bon dia. estàs? Deixa'm apagar la llentina encara, perquè Apaga. la tinc aquí encesa. Déu-n'hi-do, hem tingut uns dies últimament d'apagada general. Qui ens ho diria, Sí, no sé, venim de... Jo dic 2025, ha d'anar bé. Sí, Dic, doncs mira, no fotem, ja una ho altra veus. pandèmia no, sisplau. No, pitjor encara. Quasi 24 hores sense llum. Jo crec que la gent amb l'apagada va tindre molts remembers de tema pandèmia. Sí, la gent li va agafar la por Bueno, és un trauma, dic. que ja... Vulguis o no, és un trauma. Teníem la pandèmia passada ja, fa 5 anys, hem recuperat les que fa 5 forces, tal, anys, i una altra vegada no pot ser. Crisi tots, alerta... No pot molt- ser, Jordi Basté. I què anava? Què funcionava? La ràdio. La ràdio, funcionava. el Jordi Basté, a les 6 del matí. Sí, jo t'ho anava a dir això perquè a mi em va agafar l'apagada que jo estava a casa de la meva parella, al jardí allà. Casualment, un dilluns jo estava prenent el sol. No em preguntis per què. Bueno, feies el burgès, no? Faig com Puc l'Agustí entendre? Mas. Com l'Agustí Mas. Faig l'ofici de la burgès. I jo estava allà i de cop ni m'entero. Passen 20 minuts i jo no m'entero de res. I de cop m'arriba una notificació de l'aplicació de RAC1, que per cert fan ara 25 anys. Sí, felicitats. Felicitats a aquesta gran emissora.
Doncs sí que diu, el Jordi Basté interromp la connexió per informar sobre l'apagada general. I em quedo, què pot ser això? Però si no fos per això, jo ni m'enterava, estava allà tan feliç. Yeah. Per sort, jo vaig passar un dia, tranquil. Jo m'imagino la teva imatge ja, amb una estirata allà al jardí, amb les ulleres de sol i tot el... M'estava fotent moreno, dic, mira, no, per lo que estava fent a mi no necessitava Tota res la ciutat plena de fum, no sé què, i el Bernat allà estirat sense enterar-se'n de res. Jo estava un dia de locos. I tu com et va pillar aquest dia? Doncs mira, a mi em va pillar que just vaig acabar a la feina, que acabava a les 2, que és quan va haver-hi, si no m'equivoco, una mica abans o per allà a les 2. Bueno, sí, va ser a 12:30, quasi 1, sí, por ahí. Sí, doncs per allà vaig acabar jo i em diuen que hi ha hagut un apagón, Ah, i tu no et vas ni enterar? I jo, aquí hi ha hagut un apagón, ara? Vas fer Què em dius, ara? Hi ha un apagón, sí, que tota Europa s'ha ido sin luz, Que hem de parlar també del fake news. Que aquí hi ha hagut més fake news. Que si hackers... Que en Noruega no hay luz, Sí, Hablaban de la que en gent diu, no, Noruega, a tot el món, a tota Europa. en el país ese de los pingüinos no hay luz, No, el pingüino està allà intentant on-off, i no va al glaciar. No, però això a mi em va pillar, vaig dir, el primer que em va preocupar és, jo he de sortir de la feina i hi ha una valla i va amb llum, dic, Perdoneu. a mi no em deixaran sortir, jo vull sortir de la feina, sisplau. Volem sortir al carrer. Ni un paper terra, vull sortir al carrer, sisplau. No, però bueno, no, a mi em va pillar bastant bé. Vas aixecar amb les mans la barrera del pàrquing? No, hi havia una sortida no elèctrica de tota la vida, una valla així amb rodes. Molt bé. Però vaja, el que sí que em vaig trobar és que quan vaig arribar a casa, no hi havia llum, tot el show, que per cert, els que teniu vitro, allà vosaltres, Això ho diu perquè... Allà vosaltres. Jo tinc gas, Ah. Gas, Bueno, escolta, són privilegis, no? Sí, aquelles coses que dius, mira, m'he salvat. Mira, Mira aquest. Ja pots apretar allà fort, allà a la vitro, ja pots enfonsar el dit. Els que tenien al balcó la barbacoa, dius, mira, aquests tenen vitro. Que ho sabies ja. Però això em vaig trobar que vaig veure que hi havia perquè ma mare va voler anar a comprar una ràdio, com o no, que va ser que allà tothom venia a ràdios aquell dia. El moment del sold out de totes les ràdios de tota Espanya. Sí. I que jo vaig veure que als súpers, suposo que ja ho sabem tothom, però a mi em va sobtar, vaig anar al súper i clar, la persiana mig baixada, un tio una llinterna que semblava que entressis allà a una cova. Com The Walking Dead, una mica. No, però una cua. I et feien entrar d'un per un. Ah, sí? I amb el dependent allà, amb la llanterna, dient, què passa, jo quieres, tal, que clar, arroz, allà tal... salves a quien pueda. Van aprofitar per fer un munt de furts. Tu veies allà la gent amb 40 garrafes, amb no sé què... I dius, hosti, aviam, esperem... En aquell moment jo pensava, hosti, no crec que duri més d'un dia, això. Bueno, però clar, la gent li agafa amb incertesa, amb por, i no saben què fer. Bueno, i jo... Escolta'm. El Gerard, sí. Tu, Gerard, com vas viure l'apagada? On estaves? Estava a la universitat i, mira, em va pillar mitja classe. Home, vas fer festa grossa, tu, Sí, molt vols sortir al bar a fotre's una birra o alguna cosa, o què? Sí. Perquè molta gent va fer això, va dir, hombre, un lunes, consolete, no hay terracita, clases, hombre, venga, adiós. aquí s'aprofita, vamos, es fa festa grossa. Doncs mira, el tema de l'avi d'abans, igual, el meu avi... El gag del principi? Sí. Què va passar alguna cosa amb el teu avi? Sí, vam anar a buscar-lo perquè es quedés a casa nostra i pobre. Bueno, valia una amb tot el menjar que tenia a casa, els va fotre en bosses i vinga, quan marxem? Una mica més, el preparava ja per la postguerra, per marxar al país. No, increïble. Jo vaig quedar dient, avi, tranqui, que és una nit, Ai, pobre, tio. Bueno, una abraçada a l'avi del Gerard, que per sort només van durar un dia. ¿Por dónde se entra? ¿Por aquí se entra? Borjita, estem aquí. Sí, chicas, ¿qué tal? ¿Ese cojonante? No hay luz. Se ha ido la luz, ¿qué ha pasado? Ara acaba de tornar la llum, però hem estat unes hores sense llum, sí. Claro, porque aquí os habéis gastado el parning con generadores y toda la historia y aquí hay luz. Bueno, no sé per què, però aquí tenim llum, per casualitat. I tu com ho has viscut, això? Explica'ns. Hostia, acabo de llegar aquí, yo iba con mi Mercedes Maiba, con los asientos reclinables, el cuero de pie de mascar, bueno, toda la trupe. Ens imaginem, no? Que no cal electricitat per això, ja ho sabem. Y claro, y bajamos para abajo de la avenida Pearson, digo, vale, vamos a grabar el tema este de la ratafia, ¿cómo os llamáis? No, la ratafia podcast. Sí, el Rutufius, Bueno, y digo, bueno, vamos a hablar ahí un poquito, ¿no? Con Bernardo y tal, y Gerardo, con sus colegas. Sisplau, Borja, respecta als noms. Aquí no, això són faltades de respecte. ¿No te llamas Bernardo? No, tú? No, Bernat. Bueno, no sé tú. Pero sé que cojo y digo, bueno, voy a tal, y claro, estábamos bajando. Sí. Por
Paseo de Gracia. Sí. I de I cop claro. allà t'ha enganxat aquí. Y de repente no van los semáforos. Hòstia, clar, és que això, el tema dels semàfors a mitja carretera, és un caos, perquè no Sí. funcionen els semàfors, però d'alguna manera sembla com els cotxes no han tingut gaires accidents. És un misteri, Bueno, això. suerte la suya, porque claro, mi chofer dijo, hostia, tengo que parar porque no voy a rayar un coche de 1 millón de euros. Claro, dijo, hostia, voy a parar aquí y vamos a pensar qué hacemos, ¿no? Claro. Rollo película de acción, ¿no? Rollo, hostia, ¿qué tenemos que hacer? Estaba ahí con la mascarilla de gas. Digo, ¿qué hacemos? Esto es la... Bueno, Vas entrar el en mundo pànic, se va a la no? mierda. Una tensió allà que no Una vegis. tensión que no se aguantaba, ¿no? Ahí. Y entonces, claro, digo, hostia, vale, digo, tengo 2 cosas que hacer. Digo, o me quedo aquí encerrado Sí. hasta que se me acabe el Mosandón, o decido... Et fas un búnquer dintre del Mercedes Maybach, no? Hombre, claro. Amb el Moixandong aquí emborratxant-nos fins la fi del món. Claro, y digo, hostia, ¿qué hago ahora? ¿Salgo, no salgo? Claro, y claro. decidí salir. Pero no normal, ¿eh? Dije, claro, ahí fuera hay peligro. No Hòstia, fotis. és perillós Barcelona últimament, està ple de lladres i tal. Sí, sí. Y Home, dije, i ara encara més, sense claro, electricitat. el apagón, claro, yo pensé, la gente robando, tal. Bueno, algo va a pasar, ¿eh? Que parece ya que esté en la cultura esto de robar, ¿eh? Sobre todo, diferente, No, pero bueno, no, voy a Borja. traer este tema porque luego me echáis, ¿eh? Me censuráis todo aquí, es que no puedo decir podem nada. desinformar, Borja. Bueno, pues eso, digo, vale, salgo con el mono de mascarilla de gas, todo preparado. El teu EPI, no? El Claro, teu EPI bien. portaves dintre del... Alfred, eso sí, con la cubitera, con el Mosandón y tal. Hostia, pues si me coge algo, ¿no? Si t'agafa allà un Hombre, atac claro, d'asma... hostia, no fotem, tú. Entonces, claro, digo, venga, va, bajamos para allá. Claro, y como os habéis metido aquí, que esto está abajo de todo, No, donde la plebe. Estem a Sants, tampoc estem tan malament, home. Sí, És que por zona, cierto, bueno, terno de nadie. Tú, pobre, ¿qué te ha pasado con el tren? pasa? No funciona el tren, ¿eh? Fuà, el tren no me'n parlis, tu. Ah, Un dia... amigo. I un cop va tornar la llum, encara hi havia un dia més perquè tots els convois es posessin a puesto. Claro, si es que Sí, vais això así sí, amb alternativos y tal, que sí, ecologistas, que si el tren no va fum. Y claro, luego, venga, que os jodan a todos, hostia. Es que claro, Això és veritat, això és veritat. os habéis jodido todos. Ens hem fotut, Suerte però que bé. yo tengo un helicóptero. Pero claro, no había pensado en venir en helicóptero, pero bueno, da igual eso, ¿no? Que vas passar una por increïble, no, Borja? No, tu pasé muy... Bueno, caminant. he pasado. Es Sí, que sí, hace clar, 2 minutos clar. estaba yo fuera, yo, ¿eh? En la veritat. jungla, como És- Tintino en el Congo, ¿eh? Claro, es que aquí Anaves poco en- se habla de esto, ¿eh? Pero bueno, es eso, o sea, todo un descontrol. Pero bueno, si quieres más información sobre mí... No, jo crec que ja estem perquè hem d'anar amb més notícies, Borja. Sí? Em sap greu tallar-te, Bueno, però... pues permítame, Alfred, el helicóptero, por favor, por favor. Sí, anem amb Va, helicòpter rapidito, perquè va, venga. ja n'hi ha prou, ja. Ai, aquest Borja, què en farem amb ell? Tenim el nostre morter. Vinga, va, som-hi. Treu notícies, Aviam. Martí. Primera mortada, perquè no hem tret ninguna notícia No, encara. no, avui hem començat directament amb el Vinga, tema va. d'actualitat, que és l'apagada, Home, sí, però també hi ha altres havia de temes, parlar, no? havia de- Aviam. Bé, anem a Qui deixar ens aquí un altre sortirà? cop, el morter. Aviam, va, som-hi. Primera notícia. Progressistes, conservadors i diplomàtics al difícil equilibri de forces en el conclave. No, conclava. En català és conclava. Conclava. Bueno, més sincer. Què, Tema això? d'actualitat. El papa. Mira, justament avui, dia 7 de maig, que estem Sí. gravant el programa, Sí. aquesta tarda tenim el conclave, no? Sí. Ha mort el papa Francesc, Papa i ara s'ha Francesc. de triar, hi ha d'haver les votacions per veure qui serà el pròxim papa. Sí. El cap de l'Església Catòlica, no? I això hi ha molt de debat, molta informació, molta actualitat. Jo me recordo el dia que, Sí. que va morir el papa i els propers 5 o 6 dies, tranquil·lament, Tran- hi havia el monotema, que era el Home. papa. Posaves la 1, el papa. A la 2, el papa. Papa. La 3, el papa. I així tots els canals. Sí, tots els canals. Què anava a dir? Parlant de canals, Sí. hi ha el que feia l'Évole, Ah. el del... Sí, Salvados, no? Salvados, que té una entrevista amb ell, que en el seu moment va haver-hi molt de furor i tal, perquè va dir uns titulars tan bons i dolents, més bons que dolents. Sí, tenia temes polèmics, però bueno, era una entrevista molt personal, que mai havien vist com aquesta conversació en primera persona, i jo me recordo que han informat que des d'aquesta entrevista sempre hi ha hagut molt bona relació entre el Jordi Évole i el papa Francesc. Però bé.
I què han fet amb aquesta... No, amb aquesta entrevista, tu saps com es diu què és la Sexta o d'on es feia la plataforma, sí, era de la Sexta, em sembla, Antena 3, sí, bueno, i hi ha la plataforma online que es diu A3 Player. Aquesta plataforma, clar, és de pago. Tu sí, pagues X al mes, vale? Però què va passar? Va morir el papa i van dir, pues, simplement aquesta entrevista la deixem oberta pel públic. No vegis, com fan el negoci. O sigui que si algú la vol veure, pues podeu entrar allà, que d'esto. Sí, la poden veure. I també, mira, parlant de negoci amb el tema del papa, hi ha una pel·lícula. Ah, és veritat. Una pel·lícula que es diu Cònclave, casualment, no? Que es va estrenar fa un parell o 3 de mesos als cinemes, que explica la dinàmica d'aquest procediment. I el que passa és que ara aquesta pel·lícula es va estrenar i ja la van retirar de taquilla per deixar lloc a les noves pel·lícules. Tu la vas veure? Jo la vaig veure. Vale, ara què ha passat? Que l'han tornat... Em va gravar. I ara, justament, el que han fet és, com que s'ha mort el papa, tornar-la a posar a taquilla, a cartellera, perquè la gent... per aprofitar-se, no?, d'aquella... Al final és una pel·lícula interessant. A mi em va agradar, personalment. És molt pausada. Sí, és tranquil·la. Hi ha aquella intríngulis que dius, vinga, quin és tal, que al final, no el diré per no donar spoiler, però és totalment... no t'ho esperes per res. Ja, si han donat un gir de guió bastant xulo. És això, s'han aprofitat una mica, no?, per dir-ho així. Tot és negoci, Martí, tot és negoci. Tot és negoci, la veritat. Però em sembla que ara mateix tenim en directe, escolta'm bé, perquè podem connectar amb la ciutat del Vaticà. Què dius? On els nostres comentaristes de confiança, Palomo i José Lano, es troben a peu de la Capella Sixtina. Som-hi, va! Les damos la bienvenida a esta jornada del cónclave desde el Vaticano. Saludos, José Lano. Hoy, en esta velada tan especial, veremos la elección del sucesor del Papa Francisco, el astro argentino. Así es, Palomo. ¡Qué emoción! Estoy más tenso que un monaguillo en un confesionario, Palomo. Ojo, ojo, porque ya están entrando los candidatos a la sala. Pelos de punta, José Lano. Ni que lo digas, Palomo. ¡Qué carácter! ¡Qué atuendos! ¡Qué hostias consagradas! ¡Madre mía! Recordemos el funcionamiento. Un pinchito por cada persona. Creo que te estás confundiendo, Palomo. Sí, perdona. Que no hay pinchitos. ¿Ah, no hay pinchitos? Hostia, pues al Papa lo han pinchado, ¿eh? Pero bueno, sí, como iba diciendo, el funcionamiento de este evento católico, los candidatos se van a reunir para hacer la votación. Entonces observaremos la chimenea. Así es. Si sale la fumata blanca, significa que han elegido un nuevo sucesor. ¿Y si sale la fumata negra? Significa que el Papa Francisco ha resucitado y se está haciendo un tremendo asado. Madre mía, nos queda clarísimo clarinete, Palomo. No hay ninguna duda. Ojo, ojo, porque el arzobispo Mateo Macarroni está intentando sobornar al cardenal José Poronga. ¿Qué me cuentas? Me dejas crucificado, Palomo. Esto sí que no me lo esperaba. Así es, la Iglesia Católica, amigo. Quien menos te lo esperas puede ser un Judas. Bueno, parece que ya ha terminado esta primera votación, Palomo. Efectivamente. Pero espera, que me comentan por el pinganillo que se anula el voto del obispo Bonifacio, porque ha puesto en el sobre una papeleta del PSOE. Sí, es que ya lo dicen, más sabe el perro Sánchez por perro que por Sánchez. Así es. Ahora, Palomo, ojo, porque ha llegado el momento que tanto esperamos. Madre mía. Ahí salen. Amigos y amigas, sale la fumata blanca de la chimenea. Increíble. Tremendos canutos se están haciendo ahí dentro, José Lano. No es eso, José Lano. Ya tenemos al nuevo papa y es nada menos y nada más que el obispo Armando Bronca. Le deseamos un buen mandato y que Dios lo tenga en su gloria. Así es, nos despedimos. Hasta la próxima, amigos. La ratafia. Teniu un pollito o algo? Què dius, que sou de la màfia? És que tinc aquí el meu nom brodat, doctor Carbonell. ¡El coronavirus! ¡Qué miedo! Yep. Què és aquesta música? Què passa? País Basc. Estava jo. Com? Què? Com et quedes?
Crec que ho he entès. Si no saps euskera no és el meu problema, tu. Com, que vas estar al País Basc, dius? Sí. Vaig estar al País Basc, sí. Bueno, he fet això que fan això a vegades, Bueno, que quan els bascos parlen l'euskera... Sí. No, perdó, quan parlen el castellà, però clar, ells pensen en euskera i fan la traducció. I com que a l'euskera fan rotllo al revés, la paraula... va primer com el pronoms. Sí, tot això pues, fan al revés, no? I que has estat de vacances al País Basc o què? He estat de vacances al País Basc, sí. I, bueno, ha estat bastant bé. Sí? Però et volia dir sobretot una cosa, i és que em vaig alimentar a pinchitos. Allà juguen molt el pinchito, Pinchito és el menjar predilecte del País Basc. Jo sabia, dic, vale, hi haurà pinchitos i tal, però hi haurà algú més a part de pinchitos, no? Sí. No. No, pinchito per esmorzar, pinchito per dinar, pinchito per berenar i per sopar. Quan et dic pinchitos, jo he menjat pinchitos tots els dies. Tots. Tens cara de pinchito, ara que ho veig una mica així, Tens cara de pinchito, una mica així, Et falta que et clavi un pal i ets un pinchito. Però és això, per esmorzar, per dinar, per tot. De fet, per esmorzar, algú curiós, i és que per esmorzar sempre als bars et feien una oferta que era pinchito, això us ho dic per si un dia aneu, pinchito de tortilla de patates a la carbonara. O sigui, no és, la truita no està a la carbonara, sinó que per sobre posen la carbonara, diguéssim, que està boníssima, que per cert et recomano anar d'hora perquè és quan l'acaben de treure. S'acaba ràpid, això. S'acaba ràpid, sí, normalment s'acaba ràpid. Molt bé, doncs ja ho provaré. L'oferta és el pinchito aquest que et dic, de truita, pots triar els sabors, però bueno, perquè hi ha molts, i amb un cafè amb llet. No vegis. Tu diries, bueno, si et poden cobrar, pues... I amb allò ja xutes, tires milles. Amb això tens ja per tot el matí. Sí, tens tot el matí. 2,20. 2,20 l'oferta? 2,20. I la truita, ja m'agradaria aquí tenir aquesta oferta, perquè aquí 4 merdes ja et foten 5 pavos a Barcelona. Aquí un cafè amb llet, 2,20. Ja està, literal. I dona gràcies perquè alguns llocs és més car. I dona gràcies. Que després em va sorprendre també una altra cosa, i és que vam anar a uns quants museus i tots ens van dir «Hombre, muchos catalanes veo yo aquí». No he parlat pas, però bueno, suau. Ho has intentat? No, ho he intentat, però bueno, em deixaré d'intentar-ho perquè... Surt malament. Em surt malament, però bueno. No, això que es veu que la Setmana Santa venen molts catalans a veure. Ostres, sí que em sona que hi ha com una certa afinitat, no?, entre el País Basc i els catalans. La independència una mica... Sí, això juga bastant a favor. Juga al desto. Hi ha aquesta complicitat, que podríem dir. També saps que hi ha el xirimiri. Sí, que quan vas de pinchito en pinchito, perquè això també o sigui, no és que tu vagis a un lloc i hi ha tant taules amb la teva taula i les teves estovalles, sinó que... Que és barra. És pràcticament tot barra. No, sí que hi ha cadires i tal. Mig assegut, mig de peu. És a la sí però no. Clar, i llavors tu fas, pues, un pinchito aquí, després te'n vas a un altre i vas provant de diferents llocs. Molt bé, molt bé. Però el del xirimiri que m'has dit, que és un pinchito? És que... És un pinchito de xirimiri? Bueno, potser hi ha un, amb els noms que posen, potser hi ha algun que es diu xirimiri. Però és això, que durant tot el dia, cada 3 hores, doncs tu estàs caminant, que fa un sol esplèndid, que sembla estiu, i de cop et sembla que t'acaba de cagar una gavina a sobre perquè notes un lid i és la pluja. Però és una pluja molt fina. Ostres. Pràcticament ni es nota. Però que toca els pebrots, no? És això que sí. Hòstia, ja que plou, que plogui, no? Això que fa ràbia, fa com ràbia. Cala, Sí, a la ropa, si no és impermeable, tot xop, no? Clar, què porten? Què porten? Per què penses que van amb xapeles ells? Amigo, impermeables, Te'n vas comprar una de xapela, tu, o què? No, 40... 50-60 euros, la xapela. Teixit. Sí, impermeable. És impermeable, però no ho sembla, perquè sona així com de terciopelo, així com... Bueno, sí, una mica d'esto. Però bueno, Déu-n'hi-do, sí, el País Basc em va agradar molt. El País Basc és un bon lloc. Jo no hi he anat mai, però m'agradaria, la veritat, anar-hi. És un dels llocs que tinc pendent anar de viatge. Hombre! Què tal, Ferran Adrià? Però què passa? És sentir el nom de menjar pinchitos i tu entres directe a... A ver, ¿vale o no? A ver, el País Vasco... Sí. Te voy a decir el titular para que lo apunte ya. Vale. La cuna gastronómica más buena que hay
en todo el mundo, Però vostè em diu això a cada programa. Bueno, cada tema que traiem, diu, no, és la cuina gastronòmica. No, pero cada programa no, porque aquí me habéis ignorado. Com? Llevo 20 programas sin salir. Home, perquè hem de deixar també espai a altres personatges, com l'Agustí Mas, el doctor Carbonell, el Lil Dami... Pueden ir toda la mierda. Home, no, sisplau, Ferran, no... Vamos a ver, el tema pues voy a entrar al tema de los pinchitos, sí, que habéis comentado aquí por aquí. El tema de los pinchitos, si tú vas a un menú de degustación, como Arhak, ¿te suena Arhak? No sé qui és Arhak. ¿No sabes quién es Arhak? No en tinc ni idea de qui és. Hostia, es que si no sabemos ni eso, es que el mejor cocinero que tiene 20 estrellas Michelin. I de quina categoria és aquest cuiner? Bueno, de la categoría del País Vasco. És del País Vasco. Categoria y no me País preguntes Vasco. demasiado porque no sé mucho. No, però sí que el País Basc juguen aquest cuina de producte. Tenen molt bon producte, allò, et claven al menú 300 euros, però molt bon producte, molt ben cuinat. Què t'esperava? 2 euros? I tot ho fan a la graella, amb carbó. Que el asador Echevarri... No prenguis mal, Asador Echevarri. Asador Echevarri, que ahí cocinan, ¿con qué? Tía, no, con vitro, una cosa Amb què así. cuinen allà? No, ni gas ni hostia, ni vitro ni hostia. Carbón. Amb aquests, Carbón. segur que a l'apagón no els hi va afectar. Aquells van facturar el doble, perquè aquí tot va a la brasa, tot va a graella, i van facturar el doble. Por supuesto. Pero vamos a ver, aparte de estos restaurantes de estrella Michelin, que hay muchos en el País Vasco, yo me voy a centrar, si me dejáis un poco, en el tema de las tabernas, ¿no? De las tabernas vascas, que es donde sirven los pinchitos. Sí, ¿y qué pasa en las tabernas? Bueno, que hay... Bueno, te puedes encontrar pinchitos muy buenos. Sí. Pero luego, yo he ido, más de una vez al mismo sitio y he dicho, vale, voy a clichar este pinchito de chistorra. Sí. Luego vuelvo por la tarde o por la noche y está el mismo pinchito. Que digo, que el pan ya está más seco que jo què sé. Sí, de vegades pot ser que et colin algun pinxito que han fet a les 8 del matí i a les 9 del vespre encara estigui allà a la barra i te'l donen com si fos fresc i allò és pa sec, com a la postguerra y chistorra dura. Porque te voy a decir, aparte de esto, me gustaría dar a vuestros espectadores una recomendación. Y van al País Vasco, ¿me deja? Quines recomanacions pots dir? Bueno, mi recomendación es que yo te elijo un truco. Y dirás, ¿qué truco? ¿Qué truco? El truco del McLaren. ¿Cómo? El McLaren. Com el truco del McLaren. Sí, és un mag català. Vale. Que por cierto, luego me tienen que pagar porque esto sale en mi libro. És informació que la cobres tu. Luego hablo con vuestro representante y luego el pago la factura. Això amb el Gerard li passes la factura que ell t'ho farà. Bueno, t'ho arreglarà ràpid. Muy bien, luego nos vemos, Gerard. Sí. Bueno, eso, ¿qué iba diciendo? ¿Qué truco hay? Porque claro, tú verás una barra, entrar a una taberna de esta, una barra con los pinchitos, y siempre como mínimo hay 2 camareros. No, vale. 2. Sí. ¿Vale? ¿Por qué? Porque la barra es tan larga y tan grande. Vale, t'he sentit, en un restaurant hi ha diversos camarers. Y está petado de gente. Sí, sí, sí. Y ahí te ayuda porque puedes jugar con la confusión. ¿Cómo? Con la confusión. ¿Confusión? Confusión, casi esferificación, no es lo mismo, no confundáis. No confusión. No confusión. Vale. Bueno, ¿qué hace? Yo lo que juego, me pido, por ejemplo, 4 pinchitos. Vale, damanes 4 pinchitos, vale. ¿Qué hago? Pero no se los pido al mismo camarero. ¿No? Pido primero uno, luego me voy al otro, luego al otro y luego vuelvo al otro. Jugues a marejar els cambrers. Hombre, claro, al juego de la perdida. Como el trilero, ¿no? ¿Dónde está el pinchito? ¿Dónde está el pinchito tortilla? ¿Dónde está el pinchito? No hay pinchito. Efectivamente. Entonces yo, como un señor, porque a mí se me reconoce. A mí cuando tú te piensas que yo entro y no me reconocen, que yo soy muy famoso. Que vostès reconeixen a tots els restaurants, ja tenen por quan el veuen. Hombre, claro, yo voy ahí, hostia, que soy Ferran Adrià. Vale, y tornem al pinchito. Ninguna tontería ahí. Voy ahí, me voy a la mesa, con mi pinchito, 4 pinchitos. Y claro, ahí entra el juego del trilero, ¿no? Como tú bien has dicho. ¿Y qué els hi fas amb els pinchitos? Me como los pinchitos, tal, lo escondo. Amagues els palillos? Sí, però no tot. Ferran, això està molt malament. Ferran, sisplau, no. És un delicte. Bueno, està estafant a un establiment gastronòmic. Bueno, luego con la factura a ti sí que te voy a estafar. Pero bueno, eso, me escondo y solo dejo uno.
O sigui, de 4, claro. però això canta com una almeja. No pots deixar allà tots els plats amb totes les molles i tal i deixar un palillo. Creus que la gent és tonta o què, el cambrer? 4 horas ahí, metido, y solo, coge mío, un pinchito. I ve el cambrer i què et diu? Bueno, porque, claro, tú no vas, porque el camarero no va a venir a la mesa, ¿eh? Ah, ¿no? Que tú vas a la barra o no viene nadie ahí, ¿eh? Ah. Tú vas ahí y dices, bueno, ya estoy, ¿eh? Me pasan la factura y tal. Vale. Y te dice el camarero, hombre, claro, ¿qué? Pinchito tomado tú, ¿no? ¿Cuánto has tomado? Yo, bueno, he tomado uno. És el abuelto, vale. És el abuelto. Y con mi seguridad... Amb els teus 2 pebrots. Hoy Ferran Adrià, le digo, 1. Claro, el camarero aquí tiene que aguantar la mirada, ¿eh? Porque el camarero... Et desafía. Dije, 1, seguro, 1. Y dice, porque yo he estado 4 horas ahí, ¿eh? Seguro que es 1. Pero mi comentario te lo dirían a ti, a mí no. Porque soy Ferran, ¿eh? Tu jugues una mica a la carta del famós. Hombre, por supuesto, ¿eh? La carta del cuiner famós, Ferran. Pero bueno, es eso, aguanta la mirada y dejes 1, te dicen 1, te cobran y te vas al siguiente bar. Porque hay que ir tomando, ¿eh? I et menges 300 pinchitos i en pagues 3. Hombre, por supuesto. Molt bé, doncs espero que os haya gustado, mi gran consejo. Tècnica magistral del cuiner, del millor cuiner del món. Hombre. Apliqueu-la que us sortirà bé segur. Adiós, familia, adiós. Ai, Ferran. Anem amb més temes, aviam si no toquen d'alimentació, que ja... El Ferran i les seves estafes, al Feia final... temps, que no sortia el Ferran. Feia temps, ja. Es pot quedar a l'armari dels personatges i Escolti, sortirà. un respecte, Atenció, perquè la notícia ens informa de que el Clínic detecta un augment en el consum de diverses drogues noves. La unitat de toxicologia clínica de l'hospital informa que els afectats per TUSI s'han multiplicat per 4 i que els que havien consumit llaminadures de cànnabis s'han duplicat en 2 anys. Déu-n'hi-do, tu. Molt bon dia! Què passa, màquines? Home, un dia fent-te. Qui millor per tu de parlar d'aquesta notícia, no? Ara feia dies que no sorties, tu. Feia dies, hores, setmanes, mesos... És que el temps és relatiu, és com l'univers. Jo sóc un viatger del temps, un home galàctic. Jo sempre estic en un viatge astral. Sí, el que tu diguis, però per què ens pots explicar sobre aquesta moda de consumir llaminadures de cannabis? A favor, sempre a favor. Digues sí a les drogues. Mans obertes, volem acollir. Aviam, però no podem donar aquest missatge a la nostra audiència. Nens, podeu menjar-ne tantes com vulgueu. Són piruletes. No. Mira, aneu al cinema a veure la pel·li de Minecraft. Ja veureu que bé que us ho passareu. Tindreu una experiència en 4 dimensions. Us quedarà la cara de l'aldeano. No, home, no, va, sobretot els menors d'edat han de vigilar amb aquestes coses, que semblen inofensives però després passen factura. No us en penedireu, feu-me cas. Aprofiteu tota ocasió per anar ben tinqui-winqui, per petita que sigui. Voleu anar ben tralalero-tralalà? Doncs proveu les llaminadures. Va, ja n'hi ha prou fent-te que ens quedarem sense programa al final. Jo l'únic programa que tinc és el de desintoxicació. I et pots imaginar per on me'l passo. Va, adeu fent-te, va, marxa, sisplau. Ets un pollito. Amics i amigues, i fins aquí la ratafia del dia d'avui. Espero que us haguem distret una miqueta o us hagueu abatit de la realitat o ens conformem amb que no se us hagin format pedres al ronyó de les barbaritats que s'han dit. Podeu seguir-nos a la Ratafia Podcast a Instagram i a Spotify per si teniu més ganes de faràndula. Així és, deixeu un like, subscriviu-vos i... Que la pagada no té excusa, per subscribir-se. No, això ara ja funciona, ara podeu like, subscribir, el botó de like. I bé, he d'anunciar una petita mala notícia, i és que això, tot aquest programa de la ratafia, forma part d'un treball final de grau de la meva universitat. Seu. No, és meu. De comunicació audiovisual. I aquests 5 episodis que heu vist amb aquest format de càmeres i de micròfons i amb bona qualitat, en principi s'acaba. És una mica trist. Però... Bueno. Són notícies tristes o no? Bueno, una mica... Sí, però deixem una escletxa oberta. Deixem la porta mig oberta per si voleu que... Fem un pas al costat, Fem un no un pas enrere, al costat. Però un pas que pot tornar a primera línia de la política. Pot tornar a fer una curva, Agustí Mas, al seu servei. Com diria l'Agustí Mas, com diria el Lildami, com tots aquests. Res, donar les gràcies sobretot a Gerard Gauchola, el tècnic de so que m'ha acompanyat des d'aquí. Moltíssimes gràcies. Martí Balanyà, des d'aquí, el meu company de micròfon. I res, espero que us ho passeu molt bé i si voleu que tornem, deixeu-nos un comentari, un like i potser ens ho rumiem.
Així que això és tot i ens veiem algun dia, potser sí o potser no. Adéu-siau!